Bon dia a tothom, benvinguts a aquesta anàlisi on desgranarem un dels moments més intensos i decisius de la nostra literatura, el noucentisme. Especialment per als estudiants de batxillerat que ens escolteu, avui deixarem aquest tema preparadíssim. Mireu, per entendre la història de la cultura és superútil imaginar-la com un pèndol gegant. Quan una societat se'n va molt cap a un extrem artístic, la generació següent agafa i empeny el pèndol amb totes les seves forces cap a la direcció completament contrària. I exactament això és el que analitzarem ara mateix per comprendre com es va forjar la identitat de Catalunya a principis del segle XX. Som-hi! Bé, el nostre full de ruta d'avui és molt clar i va directe al gra. Començarem amb el naixement d'aquest nou moviment, després veurem el xoc brutal contra el modernisme, definirem bé les normes de l'estètica noucentista i acabarem coneixent els dos grans cracs, l'ideòleg Eugeni d'Ors i el poeta Josep Carner. Primer punt, un nou moviment cultural i el seu context. Perquè, clar, per entendre bé els llibres d'aquella època, primer hem de saber què passava als carrers on es van escriure, oi? Per als vostres apunts, aquesta línia del temps és l'ancoratge mental absolut que necessiteu. El noucentisme arranca oficialment el 1906, just quan es crea la coalició política Solidaritat Catalana. Després agafa una embranzida institucional bestial l'any 1914, amb la fundació de la Mancomunitat de Catalunya. I finalment, patapam, s'acaba de cop i volta, el 1923, esclafat pel cop d'estat del general Primo de Rivera. Aquestes tres fites són les fronteres de la nostra història d'avui. Llavors, per què el 1906 és l'any clau, el gran punt d'inflexió? Doncs perquè no va ser només una idea teòrica, va ser un triple esclat pràctic simultani. Fixeu-s'hi. Es publica el glossari d'Eugeni d'Ors a la premsa diària, apareix la gran obra poètica Els fruits saborosos de Josep Carner i se celebra el primer congrés de la llengua catalana. És a dir, de cop tenim la teoria, la pràctica artística i la infraestructura política, tot alhora. Segon punt, modernisme contra noucentisme, o com dèiem abans, el famós pèndol cultural en plena acció. Per saber per què escrivien tan polidament, hem de veure contra què s'estaven rebel·lant. Aquesta imatge ho resumeix tot. És el xoc perfecte. El modernisme, el moviment just anterior, era pura flama, prioritzava els sentiments desbordats, l'espontaneïtat del geni, el jo, la llibertat absoluta. L'artista era el típic bohemi inadaptat. I el noucentisme? Doncs el noucentisme regeja tota aquesta bohèmia de socarral. Volen just al contrari, imposen la raó, un ordre gairebé matemàtic i la perfecció. L'artista ara es talla els cabells, es posa corbata i passa a ser un intel·lectual de despatx, superorganitzat i cívic. Adeu al caos, hola a la disciplina. Ara bé, no caigueu en el parany de pensar que s'odiaven en tot. Tot i aquest evident xoc estètic, al final del dia, tots dos moviments perseguien el mateix gran projecte de fons. Tant el bohemi modernista com l'intel·lectual noucentista treballaven per transformar Catalunya en un país autònom, modern, i que pogués mirar de tu a tu qualsevol altra potència cultural europea. Compartien la destinació, només es barallaven per al camí per arribar-hi. I quin era aquest nou camí dels noucentistes? Aquí tenim una altra diferència brutal. Mentre els modernistes sovint fugien cap a la natura salvatge buscant inspiració, els noucentistes la detesten. Per a ells, l'espai ideal és la ciutat. Busquen el contralt, els parcs ben retallats, l'asfalt, la civilització. I per aconseguir aquesta ciutat ideal, decideixen aliar-se directament amb el poder econòmic. Treballen colze a colze amb la indústria i la burgesia per construir un país modern i eficient. Passem al tercer bloc, l'estètica del noucentisme. És l'hora de definir aquelles normes tan estrictes que us demanaran a qualsevol examen de batxillerat. Quines són les regles del joc? Si voleu entendre l'art noucentista, heu de mirar enrere, molt enrere, fins a la Grècia i la Roma clàssiques. Aquest és el seu gran referent. D'aquí en treuen els seus valors innegociables. Ordre contra caos, disciplina contra genialitat boja, bellesa formal impecable, intel·ligència pura i, per sobre de tot, serenitat. Res de drames emocionals intensos. Tot ha de ser mesurat, clar i lluminós, com un temple grec sota el sol del Mediterrani. Però és clar, plantegeu-vos això. Com pots exigir als escriptors que facin poemes absolutament precisos i perfectes si la llengua catalana en aquell moment era un desgavell sense regles clares? Impossible. I aquí és on entra l'heroi de l'idioma, Pompeu Fabra. Des de la Mancomunitat, ell va assumir l'encàrrec titànic de posar ordre i normativitzar el català. Això el demostra que el noucentisme no era només xerrameca de poetes, realment aplicaven la seva obsessió per l'ordre a l'estructura més bàsica del país, la pròpia llengua. Anem pel quart punt, l'ideòleg, Eugeni d'Ors. Posem cara i ulls a l'arquitecte intel·lectual que movia els fils de tot aquest pensament.
Per acostar-vos a Eugeni d'Ors, heu d'entendre què era una glosa. Aquest concepte és vital. d'Ors no era l'hípic erudit tancat a la biblioteca. Ell publicava cada sant dia uns articles breus, les gloses, al diari La Veu de Catalunya, signant com a Xenius. Què feia amb això? Doncs bàsicament, educar les masses. Amb l'excusa de l'actualitat, injectava píndoles de pensament culte i europeu en el cafè amb llet diari dels lectors de Barcelona. Però atenció, que fos per al gran públic no vol dir que el text fos senzillet o rebaixat. Ni de bon tros. Llegir una glossa era entrar en un laberint d'ingeni i virtuosisme. Utilitzava un to molt àgil, molt irònic de vegades, però amb un llenguatge extremadament culte i refinat. S'ho passava bomba barrejant paraules medievals mig oblidades, els arcaïsmes, amb paraules totalment noves inventades per ell mateix, els neologismes. Forçava la maquinària del català per demostrar que podia ser una llengua sofisticada de primer nivell. I si voleu un exemple brillant de com transformar tota aquesta teoria abstracta en alguna cosa real, llegiu La ben plantada, de 1911. d'Ors s'inventa a la Teresa, però no és una noia normal i corrent, no? És la dona idealitzada, el símbol viu del noucentisme. És harmònica, mesurada, de formes amples, mediterrània, serena i cívica. d'Ors va aconseguir que l'abstracció de l'ordre i la bellesa tingués nom, cognom i una silueta que va captivar tota una generació. Cinquè i últim gran bloc, el poeta Josep Carner, la gran veu del moviment. Si Eugeni d'Ors era el cervell, ara veurem com bategava el cor estètic del noucentisme. Sabeu com li deien els seus contemporanis? El príncip dels poetes, així de clar, i us asseguro que el títol era totalment merescut. Carner era un d'aquells genis que fan ràbia, de tan bons que són des de petits. Amb 12 anys ja publicava poemes, i amb 14 cap a la universitat. La seva dedicació malaltissa, en el bon sentit, ha tornat la paraula exacta, el ritme perfecte i l'estructura impecable el van convertir en l'ídol indiscutible de la literatura catalana de l'època. I tot aquest talent esclata de manera monumental al 1906 amb el llibre Els fruits saborosos. El que fa aquí Carner és d'una estructura espectacular, com si fos l'arquitecte d'un edifici neoclàssic. Divideix el llibre en un recorregut per les 4 grans etapes de l'existència. Passa de la vitalitat de la infantesa a la passió de la joventut, arriba a la solidesa de la maduresa i desemboca en la calma de la bellesa. Tot endreçadet, simètric i pensat. Però la jugada mestra d'aquí, allò que el fa 100% noucentista, és com connecta aquestes etapes de la vida amb les fruites. Assigna el color, el tacte, la textura d'una fruita específica a cada moment humà i a cada estació de l'any. És a dir, la vida i el pas del temps ja no són una tragèdia romàntica plena de llàgrimes i laments. Ara, la vida és vista com un cicle natural, harmònic, serè, previsible i endreçat, com veure madurar una síndria o un préssec al seu temps just. És un canvi de xip espectacular. Evidentment, però, un crac de la mida de Carner no podia estar tota la vida escrivint només sobre l'ordre i l'harmonia superficial. Això s'ho han de remarcar bé a classe. A mesura que avança, la seva obra evoluciona cap a aigües molt més profundes. Es mou cap al simbolisme. Llibres posteriors com El cor quiet o La brutal Naví, escrita ja des del dolor de l'exili, ens mostren un Carner més lliure, que parla de l'existència humana, la religió i el sentit de la vida amb una profunditat esfereïdora, superant completament aquelles regles rígides del principi. I bé, arribem al final d'aquest viatge. Hem vist com, per intentar ser moderns i europeus, tota una generació va apostar cegament per l'ordre, la raó i les corbates. Però recordem el pèndol del principi? El pèndol mai no s'atura, i això ens ha de fer reflexionar sobre el nostre present. Ara, mateix, cap on estem oscil·lant nosaltres com a societat? Estem buscant la perfecció formal a les nostres xarxes socials o estem premiant el caos i l'emoció impulsiva? Quins valors dels nostres pares estem rejuntant i quines noves regles estem abraçant? Penseu-hi, perquè potser estem protagonitzant el nostre propi canvi de cicle sense adonar-nos-en. Ens veiem a la propera anàlisi.